Benvinguts a la unitat de nefrologia de l'Hospital Josep Trueta. Fer nefrologia aquí al Trueta implica formar part de l'equip de referència de tota la població de la província de Girona, que venen a ser uns 800.000 habitants. A diferència d'altres hospitals, aquí a Trueta es comença la residència per la unitat de nefrologia, per poder conèixer l'especialitat que és escollida i l'equip mèdic que forma la unitat. Val a dir que l'equip mèdic és molt jove, és molt proper i molt docent, i hi ha molt bona relació amb l'equip d'infermeria. Pel que fa a les guàrdies, com a R1s farem guàrdies unes 4 o 5 al servei d'urgències. A partir de R2 començarem a fer guàrdies d'especialitat i és a partir de R3 que són exclusivament al servei de nefrologia. En nuestro centro visitamos todos los pacientes con enfermedad renal crónica en todos sus estadios, así como pacientes de alta complejidad al ser el centro de referencia de la provincia. También les ofrecemos a todos los pacientes lo que serían los distintos tipos de terapia renal sustitutiva que tenemos en nuestro centro, como serían la hemodiálisis convencional, la diálisis peritoneal, siendo el centro que tiene mayor cantidad de pacientes en Cataluña, y también la hemodiálisis domiciliaria. Hacemos una rotación también de 7 meses en un centro de trasplante en Barcelona, donde informamos más sobre lo que sería el manejo de los pacientes trasplantados. Así como también aquí en nuestro centro hacemos bastantes procedimientos a nivel de lo que sería el manejo de la ecografía y la realización de accesos vasculares como las fístulas y la colocación de catéteres para hemodiálisis. I a més estareu molt a gust aquí a Girona, una ciutat que a la vegada és gran i petita, on teniu muntanya, teniu a prop del mar i jo crec que estareu molt a gust. Us esperem al servei de nefrologia del Trueta.